Nova bomba de conselleria. Ara proposa que Nadal i Pasqua siguin lectius. Demà negociem la modificació del calendari escolar i han proposat tindre entre 2 i 4 dies no lectius que després serien recuperables, però serien recuperables dins del calendari escolar. És a dir, no podríem allargar un dia més com fins ara el final de curs. Per tant, això significa que només queda Nadal i Pasqua per a recuperar aquests dies, que van entre 2 i 4. I això significa que en els consells escolars municipals les famílies i el professorat s'enfrontaran, perquè el professorat, evidentment, no volen perdre drets, en canvi les famílies, on hi haurà famílies que sí que voldran que els xiquets i xiquetes els seus fills estiguen en les aules entre Nadal o Pasqua mentre ells estan treballant. Per tant, no només perdem drets, sinó que a més s'augura un enfrontament entre la comunitat educativa. Evidentment, TPB rebutjarà absolutament aquesta proposta i vos animem a ocupar els carrers el pròxim dissabte 28 de febrer i sobretot en la vaga del pròxim 31 de març.